try me on a time. Molt bona nit a tots. En nom del quadre artístic de Vilamarxà, volem mostrar la nostra gratitud a l'Ajuntament de Benifaió per permetre'ns estar un any més ací amb tots vostès per compartir una velada de teatre. I compartirem aquest teatre que és tan nostre, tan valencià, el Sainet. I en aquesta ocasió ho farem de la mà de Paco Barchino, en una d'aquestes obres tan còmiques i característiques d'ell que feu disfrutar a tota una generació. En aquest cas, l'obra que portem avui s'anomena Tot lo que relluix i fa una referència o alegoria a aquelles tradicions tan valencianes de voler lluir i aparentar més del que un no és. Tradicions que fins avui portem al llarg de la nostra vida i com a ús quotidiani. Sense més preàmbuls, esperant que disfruten d'una velada de teatre, vos deixem de mans del quadre artístic de Vilamarxant amb Tot lo que relluix. Bona nit. Dames i cavallers, el quadre artístic de Vilamarxant, amb el seu interès i dedicació per a fomentar la nostra cultura valenciana, té l'honor d'estar avui amb tots vostès per a representar una de les obres més famoses i conegudes de l'afamat autor valencià Paco Barchino i que porta per títol Tot lo que relluix. Es tracta, com diu el propi autor, del xoguet en un acte i en prosa que fou estrenat en gran èxit al Saló Novedades de València a l'any 1926. En aquest Sainet, Paco Barchino es proposa plasmar, amb l'humor i la gràcia que caracteritza la seva ploma, la vida de la classe mitja d'aquella època i que encara perdura fins a estar ara. La classe d'aquells que solen bufar en caldo gelat o estiren el braç més de lo que la mànega es presta, la dels amors interessats i els dels verdaders. I de pas, dona una nota dels sacrificis que té que fer un pare per a complaure els capritxos d'algunes filles. Tot això, mesclat amb eixe aire graciós i socarró, tan peculiar de les obres de Barchino i que en esta particularment deixa ben sentat aquell refrà tan conegut i verdader que diu: tot lo que relluix no és or. Així que dius res, Déu. Ja, si estic mirant-ho al revés. Ai, a veure quines notícies tenim ací del govern. No sé quantos, ni sé més. Us van a pujar els impostos. Això faltava.
Sí, així només que n'hi ha que males notícies. Així no diuen res de bo. Mira, vaig a pegar una siesta, per lo menos no ho perdrem tot. Pobre papà meu, mas si està vos prenent la siesta. I quina manera de roncar. Ui, si du tota la cara a banyar. Ai, li tocaré la suor. Carmen! Carmen! Què vols, papà? Tapa'm la cara. Però, papà, en la cara tapa i la calor que fa vas agarrar la paiola. Carmen! Què? Mata'm este mosquit trompetero que me ronda la reixa. Ui, quina reixa? L'orella, dona, l'orella. Pues jo no veig ningú mosquit, papà. Pues no m'està tocant el Parsifal en sordina. Míralo, míralo. Ah, ja t'ha agarrat, lladre. Mira. Mira que gros que és. Pues sí que era un mosquito gran, sí. No el veia. Menut pollaços no pegava ell. Què? Estic empapat de suor, eh? Mira que fa calor este any. Molta, molta. La mare de Déu. Ah, vaig a pegar un traguet d'aigua. A veure si me refresca un poc. Papà. No begues tant, que estàs sugant i te podria fer mal, home. Què va, dona? Esta aigua, com té ferro, no fa mal a ningú. Que té ferro? Sí. Mira que té humor. Escolta. Diga. I la tia Margarita, on està? On té que estar? Sí. Passejant en les arenes. Xa. I Clotilde? També, passejant en les arenes. Ai, la mare de Déu. I si es van a tindre arenes, hasta en els renyons, eh? Dís-les que se passegen. Però, filla, és que això ja és massa, dona. A totes hores estan en les arenes. De matí, de vesprà, a migdia... Ai. Es van estar més en arenes que la carrera del Corpus, cavaller. Però què te fa mal que prenguen l'aire? No, dona, no me fa mal. El que més fa mal és que tot el palo de la gaita el portes tu. Ja. Tu escures, tu agranes, tu llaves. Tu vas a la compra. Tu vas a empenyar. Ah, i això últim, prou a sovint. I quin remei mos queda? Sí que n'hi ha remei, dona. Perquè si a eixes dos no es pegara per bufar en caldo gelat, ja. En el sueldo que jo guanye, tindríem prou per passar. No te pareix? És que elles fan tot això per trobar nòvio, costa el que costa. Sí. I perquè troben nòvio, m'ha costat demanar a mi 3 mesos anticipats en l'oficina. Ja. Va alquilar este xaletito en la platja. Va a ver si les xiques alternen con los pollos bien. I aixina, a veure si pesquen 2 pollos d'ixos. Bueno, i a mi que no me diguen, que el que vol trobar nòvio, igual el troba així que en la plaça Redona de València. S'ha acabat. Pues sí. Che. Jo tinc en el pensament
que si no trobe novio, serà perquè així no m'ho té destinat de Déu. A més, que a mi no me sa mal, eh? Bueno. Perquè així no, tot el meu carinyo serà pa tu a soletes, papaet. Ai, tu sí que eres una bona filla, tu. No eixa parella. Ja està anant. La tia i Clotildeta. Ves, obri-los, que entre la corda i el poal. La mare de Déu, quina parella. Que gallina, me suben unes flamerades a la cara. Clar, tia. Si no se lleva vostè el cabàs del cap. Llevar sombrero és elegante. Mira quina pudor. Ai, papà, i quina alegria tinc. Estic que vaig en un peu de contenta. I a mi la emoció no me cabe en el corazón. Xiquets, i això què és tanta alegria? Eh? Pues que me pense, que ja m'haixi novio. Ui! Xica, sí. No me digues. Sí. Sí? Això és de veres? Sí. I tu què? Que és que estàs tan contenta, calla, també? Calla, ara te lo cuento. Que me pienso que també he picao. També? Sí. És un poquito calvo, però tiene una caída de ojos más simpática. Bueno. Ai, que caída! Mira, Glora. Xica, però això és de veres, que has trobat novio? ¿Por qué t'estranya? Home, com fa 40 anys que estàs buscant-lo i no el trobes... Pues mira, ahora va de veras. Toma ya. Ay, papá, han quedado en que vendrán a hablar en tú. ¿Sí? Sí. Ay, si los viera, bueno. Somos bono. Ay, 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 ay. ¿Son guapos? Son dos chicos finísimos. Bueno. El que me hace la rosca a mí es tan distinguido que la educación le cae por los garrones. Tía, anéis-en y es vorem anar-se'n des de la terraza, ¿vale? Eso. Vamos, que no digan que nos hacemos las yonguis y nos salimos a despedirlos. Ay. Y de pas me llave un poquete els sobacos, que me fa puto. Ala, adeu. Ay, Filiberto. Ay, agapito de mi abeldrío, qué tronchao m'has puesto el corazón. Bueno, gràcies a Déu. Tira, que ja han trobat nòvio. Pareix mentira que en esta vida es visca en un ambient tan fals, eh, papà? I que ho digues, filla, i que ho digues. Quants n'hi hauran que estaran així berenejant? Aixina com vosaltres, donant-se-la de pote i de guent a l'ultramariner, al carnisser, al sabater... Ai, pare. ¿Qué? Pare, no me nomeno al ultramarinero, que me extraña que lo bruto que es el ultramarinero no salta pejetat así a cobrar lo que li deguem. Pues, perquè no s'haurà enterat on estem. Ah, això segur. Bueno, papa, jo te dije, va esperar dins a pegar una granà, a surar, a tocar pols... Ala, ves, filla, ves. Vale. Ves, filla. Vale, pues hasta ara. Que si no fora per tu, estàvem arreglats. Ai, senyor... Pobreta, pobreta si no fora per ella. La merda mos trauria així a ballar rigolons. El que jo vos dic. Ai. Papà? Què vols, filla? A dir-te una cosa vinc. Ara, bo, desembutxa. Tu no saps que esta nit n'hi ha verbena a les arenes? Per mi, com si n'hi hagueren cucanyes, jo no tinc que anar. Ah, però jo sí. Ai, pues ves, dona. Però és que n'hi ha un inconvenient. Quin inconvenient? Pues que no tinc manto de manila. I jo tampoc. Ja, però és que jo necessite anar a la verbena en manto de manila flecos. Pues bueno, fica't el taper de la taula que també té flecos. Iau. Però és que no té xinos. Pues els pintarem. No t'apures. Mira, acabaràs per fer-me plorar, eh? Pues plora. Consentiries deixar-me plorar? Ai, dona, per què no? El plorar, això, desvapora el cos. Mira, que ja n'estic de casar-me per anar-me'n d'ací. Que en tingui més. Ah, que renegues de ta filla. No, dona, no és això.
Però és que el pare no té un clau, dona. Ah, mira, a propòsit de claus, les sabates les tinc plenes. Pues agarres la maceta del morter i les esclafes. I els tacons els porta tots. Comprendràs que aixina no puc caminar per lo món. Xica, si tots els que estan torts no pogueren caminar, què farien els pobres? Ja, però no me diràs que me compres unes sabates, no ho diràs, no. Però si deguem ja 90 duros al sabater, com vols que te compri unes sabates? Home, bueno. Què vols, germana? Me has de comprar una mosquitera. Una mosquitera? Sí. Per què? Toda la carne la tengo abambollada, ira, me pica tot. Jo també estic abambollat i m'aguante. Ai. Ai. No te puedes... No te puedes ni imaginar las fabas que me alzan por la noche los mosquitos, mira, tota. Té raó, la tia, és que els mosquits m'arrosseguen. També m'arrosseguen a mi i m'aguante. Ja, però tu encara que te mosseguen, tens la pell de maig. Xica, això què vol dir? Ah, me tienes que comprar otro sombrero. Un altre sombrero? Otro. I ne tens 14? Sí, però estan tots passats de moda. També estàs tu passat i passes. Ai, madre, eso de decirme ranxa, mira que me da l'ataque, eh? Mira, mira, que agarraré, germana, mira. Germana, que agarraré el garrot, eh? A veure, comporta't. Papa, a mi me tens que comprar una sombrilla. Tu també? És que no tinc pel sol. Pues agarra el meu paraigües que està ahí parat. I te tapes. La polvorera se m'ha trencat. I també me fa falta una blusa. Ai, senyor. Ai, mira. Jo la faja la llevo desmorrellada. Quiero un corsete. Duro, duro, ben duro. No pedimos mucho, ¿verdad, Clotildita? No. Lo necessari, lo necessari. Que va. Mira. Me'n vaig ahí dins perquè al costat de vosaltres volguera jo veure a Santo Tomàs en la bolsa plena. Si no li la cuidareu, m'aixú el coll. Ala, ahí se quedeu. Me'n vaig a la platja. Me pica tot, eh? Normal, tia, normal. Saps lo que te dic, tia? Què? Que no faig compte de sofocar-me. Mira, ni jo tampoc, con lo rebolicada que llevo jo la sangre hoy. Ai, tia, vaig a sombretxar-me les pestanyes en el tubé de la pestanyina. Ahora... Mira, eso, voy a ponerme yo estos labios enloquecedores. Ai. ¿Los llevo bien encendidos así? Tia, s'ha ficat els morros de roches que pareixen dos chorizos. Però està guapa, eh? Guapo, ja tenen la feina feta les dos. La una pitant-se i l'altra retocant-se. A ver si ahora no nos podremos asear. Tu, lo que tens enveja és de veure que nosaltres ja vam trobar novio. Ah, i que de aquí a una miconina vendran a ser-nos la demanada. Més val que pensareu les dos en treballar. Uy, vámonos, Clotildita, que esta se conoce que ha salido a darnos el sermón de la galtada. Anem, tia, anem, que d'esta, de vore que ni un home li parla, la ràbia se la menja. Se la menja tota. Ahí te quedes, predica ahora. Bastia. Adiós, ambejosa. Aneu, aneu, desgraciades. Què serà de vosaltres el dia que necessiteu un tros de pa i tingueu que guanyar-se-lo? Es moren de la fam. Ui, qui serà? Vaig a veure qui és. Passe, passe, passe vostè. Pues si ja està dins. A vos si parle pa burros. No, home, no. Jo crec que el preguntar mai està de sobra. No, senyor, no. Està el senyor
Homo Bono? Sí, sí que está. Pues dígale que así estic jo. ¿Y vostè serà? Pues jo, que no me veu, jo. ¿Y a vostè com li diuen? Gori, Gori, Matamales Bombo, de Viniopa i alcalde. Ah. Dígale que l'alcalde. El senyor alcalde. Sí, senyora, això, el senyor alcalde, com que uix, uix i arreia. Vaig, uix. Vaig, vinga, vaig. Va. Mare Déu, quin home més bruto. Bé. Com s'han posat del viatge de pols de sabates. M'estorcarem la cortina, ara que no me veuen. Ala, no vull que diguin que no sóc curiós. Més lluentes que un espill. La veritat és que ser net costa ben poc. Ui, che, Gori. Yeah, molt bono. Tu per així? Pues, sí. Què? Què tal per el poble? Com estan? Pues els rosins i els cerdos, bons. No, home, no. Dic vosaltres, com esteu? Ah, vosaltres, com sí. Els cerdos, bons tots. Home. I el meu germà, què? Com està així? Bo, bo. Mira, sí? Esta cistilleta de figues m'ha donat per vosaltres. Sí? Sí. Pues gràcies per el viatge. Que a tu t'agraden les figues? A mi, que si m'agraden. T'agraden pelades o en pell? No, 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 a mi en pell i tot. Pues pelaetes i en pelleta a la boqueta. Sí, que bones. A veure, jo també. Va, ja. Molt bones, molt bones. Dóna-li les gràcies, eh? Home, de part teva. Atent. Que bones, és veritat, mos falta un traguet de lo que siga. De misteleta era. Bueno, en veurem després. Vale. Bueno, tu, parlant de tot un poc, tu t'hauràs casat ja, veritat? Casar-se? Dona, casar-se? Altra, no, home, no. Que les aguarde per acabar. Vale. Està bé, home. No, és que no em quedaran per les xiquetes, home. Sí, jo els en donaré, no t'apures. Casar-se sí. És de bobos. Com de bobos? I què te n'entornes? Vull pagar el poble? Me n'he vingut a fer una novena de banys. Ah. Bé, està això. Una novena seran 9 dies, no? Quin xalet més hermós. Com se coneix que no saps què fer des dinerets, eh? Pues home, la veritat és que no. Podria, saps el que estic pensant? Què? Dime. Que me despulli així sí. I m'ahorri el que valga la barraqueta. Home, no, així no, que n'hi ha dones fadrines. Que s'assustaran de veure no. A un home en saragüeig. No, home, no, però que no està bé això, ja te canviaràs dins. Pues si apenes tinc les cames peludes. És igual, home, és igual. Entonces vols dir que has vingut pa 9 dies? Això, m'hi digué el metge que m'hi vinguera. Sí? M'he posat 2 duros en la bolxaca i cap a València a gastar i a triomfar. A gastar i a triomfar en 2 duros? Ah. I a quin hotel penses anar? A quin hotel? Sí. Així en ta casa. Sí, calla, ah. Així? A veure on d'estar millor i de baix. Home, una boca se tapa pronte. Jo sóc molt poc menjador. En mig borrego que ha menjat tinc prou. Mig borrego? Maria Santíssima. Home, sí. Això és la ruïna per mi. Bueno, ja t'ha vist i me'n vaig a pegar una volteta per la platja. Sí, a la ves. Per fer un poc de gana. Sí, tu vens? Això falta. No, jo me quedo així. Me pues quedo així en casa. Ves a preparar-te el pienso que en seguida torne. Bé, te prepararem un parell d'ous estrellets. Sí, un parell d'ous, això és una porqueria. Ai, home. Mig borrego. I si pot ser en cassoleta, en quiriguites i algo de ceba. Al forn,
está de muerte. Venga, bueno, bueno. Hasta después. Hala, arrea. Este, en cuanto estiga més d'un dia així, jo l'envenene, eh? Això no pot ser. Jo l'envenene. Papà, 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 que ja venen, que ja venen. Què voleu? Que ja venen, qui que viene? Ja estan ahí, ja estan ahí. Qui viene ahí? Pues Filiberto. I Agapito també. Sí, home, sí, això me faltaven a mi pa completar el veraneo. Desde luego que si te demanen la meua mà, li la dones, eh? Sí, dona, sí. I si te pide la mía, le das las dos. Les dos. Les dos. Per favor, no els deixes escapar, eh? No, dona, no. No, que són xicos de carrera. Bueno. No recibis que se manegues de camisa, eh? Ai, me caguen la mar, ni en espardenyes, ni en espardenyes, home, mira. Chico. No te rasques les puces davant d'ells, eh? Ni rotes. Ai, mare de Déu, mare de Déu. Sí. És que són gente fina. I distinguida, papa, i distinguida. Sí. Ni que si anàrem a recibir el rei de Roma, vamos, digo yo. Quasi, quasi. Ai, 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 papa, vaig a grit. Aneu, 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 aneu. Deixeu més tard, deixeu, aneu. Ai, aneu a per ells. Ai, estoy trastornada. Estos momentos de la demanada son de una ilusión que me diarrea tú. Pasen, pasen. ¿Se puede pasar? ¿Dan su permiso? Sin vergüenza, sin vergüenza. Pa, pa. Pasen, pasen, pasen. Mare de Déu, quina parella. Papá, así sí. Te presenté a Filiberto y a Gafito. Tan de gusto. Igualmente. El gusto es mío. Igualmente, y mío. Ay, pero siéntense, siéntense. Sí, siéntense, siéntense. Ay, Clotildita, ¿me permite este ramo? Ay, sí, señor. Muchas gracias. Ay, lo bien que huelen. Ay, muchas gracias. Tira, ya va bé la cosa. ¿No? Ese es para mí, ¿verdad, Gato? Home. ¿Verdad que sí? Collins, la hueva esta, tú. En lo que a mí me agradan las flores. No sé si fue Nicolás el poeta el que dijo que la flor y la mujer es lo más hermoso. Pues si la mujer es con tú, ni habrá que ficarla en salmorrasas. Mira, voy a poner el ramo en agua para que no se amustie. ¿Y yo? En el búcaro. Voy a poner el búcaro. Bueno, traga unes pastetes i algo pa beure, pa oferir-lo seu así als senyors, no? No hace falta que se moleste, se agradece, pero no se moleste. No se moleste, no s'apuren. Así ya sabem lo que es pasar fa. Calle, más caliera, no s'apuren. Siéntense, siéntense. Si yo no paso hambre, yo... Este Filiberto... Igual, siéntense, no s'apuren. Este Filiberto me trastorna. Ahora le sacarán unas pastitas. Ay, Agapito de mi albedrío, me has dejado el corazón como una panolla torrada. Mare de Déu, ni hay que fijarse bé, eh? Tenen la pinta de dos cacahueros. Bueno, pues, ara que estem a soles, vostès diran quina bufa d'aire els ha portat pa que sí, eh? El caso es que... Usted no nos conocerá, ¿no? ¿Verdad? Pues per la meua germana i la xica m'han contat algo, però poca cosa, poca, poca. Tinc entès, Agapito, és vostè, veritat? Sí, senyor. Pues que és un gran músic, veritat? Bueno, sí. Gano miles de duros, calderilla. Per lo menos este teu tindré dinereig. Jo ensenyaré la comanesta que se fijen las ortigas. Senya, senya. Entonces, vostè és Filiberto, veritat? Sí, el mateixito, sí, sí. Pues ja sé que és un gran pintor. Gran, gran, gran. Sí? Gran. Mire, mire. Todo pintando cuadros. Sí.
sí que són boniques. Bueno, pues anem al gra. A vostè, Filiberto, qui li ha fet il·lín? La xica o la tia? A mi la xica, la xica. Bueno, pues si ella vol... ¿Cómo? Claro que quiere, claro que ella me quiere, ¿no la ha visto? Bueno, entonces vostè, Agapito, serà la tia la que vol, ¿no es això? ¿Yo? No, señor. Yo he venido también a por Clotildita. Arrea. Però vostè se creuen que les meues filles són tenderes que tenen manetes pa tots? Bueno, de totes les maneres, jo parlaré amb elles. I elles que decidisquen. Jo ahir no puc fer res. Aquí està el licor. Ala, dona-lo seu, dona-lo seu. Ale, ale, prenguen una pasteta. Però és que jo no sé per què s'han molestat. Però per què s'han molestat? No s'apuren, home, no s'apuren. Coman, coman. Tienes la cara tan dura. Bueno, pues... Sí, coman, sí. Coman. ¿Usted se empeña? Claro que sí. Venga, Agapito. A ver, va. ¡Qué duro! ¡Está por duro! Está un poquito duro, ¿eh? ¡Ostras, qué mal! Es que miren, están un poco durés porque los compramos una miconida duros, porque así con la humedad de la mar aguantan más. Ara una copeta. És un licor estomacal. Sí, el faig meu papà. Sí, el faig jo, sí. El faig jo d'una recepta que me varen donar. A veure si mos envenenen, saps? Callar, Déu. Home. Està molt bo. Veguen, veguen. Está hecho de hierbas de herbolaria. Sí. Es más digestivo. Miren, a mí cuando me agarra un flato, con una copita, ¡plam!, se me pasa. Bueno, ¿qué no tal? Tiene buen color. Y buen gusto, buen gusto. Hombre, del color no fas acaso. Això és que me se n'ha anat un poquet la mà en la fuchina. ¿En qué? ¿Fuchina? Mire, veguen de la botilla... Que esta agua té ferro. ¿Qué es, mineral? Hombre, no, del caño. Hombre, como dice que tiene hierro... Hombre, claro. 3 o 4 pedazos de la ferradura arrobellada que le pone para darle la fortuna que necesita. A veure si la ferradura no son de ferro. I aixina, quan veig, en el mateix preu, tinc aigua de ferro i música. Què es pareix? ¿Quieres beber un traguito? No, gracias, gracias. ¿Eh? Este tío mos prende el pel. Bueno. Bueno, don Omobono, pues... Dígame. Ya que hemos hecho la visita, pues... Sí. Nos retiramos. ¿Ya se van? Tan pronto se las piran. Pero volveremos a por la contestación. Bueno, bien, está bien. Bueno, pues tanto gusto, don Omobono. El gusto ha sido mío. ¡Hala! Don Omobono... Gracias por todo. De nada. Ya saben ustedes a dónde tienen el chaletito para venir. Muchas gracias. Y no tarden, no tarden. Muchas gracias. De nada, de nada. Adiós, Clotildita. Hala. Adiós. Vayan, vayan. Vaig a acompanyar-los. Ai, la mare de Déu. Ara resulta que els dos venen a per la mà de Clotildeta. Quan s'entera Margarita, aixa se mor. Ai... ¿Qué? ¿Me ha mandado Filiberto? ¿Me ha mandado? Me ha pedido Agapito, ya tengo nombre oficial. ¿Oficial? Sí. ¡Soldat ras que fuera! ¿Papá? ¿Qué? ¡Uy! No me espardalices y dime qué pasa. Pues que aquí volen els dos, esa Clotildeta. ¿Qué? Ay. ¡Uy! ¿Y de mí no te han dicho nada? Ni pruna. ¿Nada? Nada. ¡Ay, qué decepción! ¡Que me va a dar el ataque! ¡Germana! ¡Germana, tranquil·lisa! ¡Deixa-me! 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 ¡Ja està bé, que se n'anem a casa, eh! ¡Ja està bé! ¡Ja està bé! ¡Ja està bé! Tranquil·lisa, dona! Tranquil·lisa, jo parlaré amb l'altre! Tranquil·lisa! Tranquil·lisa! Pega un traguet! Pega un traguet! Tien, un traguet d'aigua! ¡Que me da el ataque, Momolo! ¡Cógeme! ¡Ica! ¡Cógeme! ¡Cógeme, Momolo, que me da el ataque! ¡Cógeme! ¡Pero, chica! ¡Ica, me estás, dona! ¡Ay, papá! ¡Pero a mí voy, que sea Filiberto! Bueno, ve.
Ve, yo le diré. ¡Ay, que ya tiene novio! ¡Ay, la carne que ya! ¡Ay! ¡Home, bolo! Mira, ¿sabes lo que te digo? Que ahí te quedes. ¡Hala! ¡Ay! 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 ¡Ay, señor mío, Jesucristo! ¡Ay, que me ha quedado sola! ¡Ay, pero tía! ¡Tía, qué le pasa! ¿Qué le pasa? ¿Qué me pasa? Que yo creía que Agapito me quería y me ha salido figa. Mira lo que me ha pasado. Mire, tía, desengañes. A usted que ir con B es Gori. ¿El alcalde, el que me has dicho que ha venido en antes? El Matixet. Yo no le conozco, chica. No te dará monte en vindre. Que no. Mira, esa es sina de la edad de vosté. Que no. Te terretes en el seu poble. Y además, es el alcalde. No, pero es que creo que es un Yauricio muy ordinario. Mire, tía, vosté ya está en una edad que no está para el triant. Grapat. Y isca lo que isca. Chica, eso. En ser negro, putifarra. Ahí so. ¡Ay! ¡Ay! ¿El que sacas, él? ¡Ey, sí! ¡Ay, madre! Mira, me voy a retocar la toileta. Ahora entra. Es que den estos asoletes. Ve la escena del amor. Ya veremos lo que pasa. Yo ahí estise. Ay, ya está ahí. Voy a ver la impresión que le produzco. La arena, con molestia. Chica, huela más lletja. Lo tengo impresionado, ¿eh? Ahí se queda, señora. ¿Eh? ¿Dónde va usted? Pues yo... Me dice a mí. A usted, sí, a usted. Escuche, yo me debo de ver equivocado de chaletito, ¿verdad? ¿Por qué? Porque en el chaletete este, cuando yo he venido, no había ninguna cacatúa. ¡Ay! Chico, qué guasa uno es usted. ¡Ay! ¿Usted no es el alcalde? Sí. ¿De Beniopa? Sí, señora. Pues yo soy hermana d'Homobono. ¿De leche? ¿Legítima? Pues no le sembla ni una escopinya. Ay, hombre, pero asiéntese, asiéntese. Ah, ¿dónde? ¿Dónde? Ahí, ahí, mateix. ¿Aquí? Sí, pues te asientes ahí. Siéntese, chica. Me voy a insinuar mirándolo de reojo. Ay... Pues ella posa mala cara. Mare meua... Chica, i és guapo, eh? Pues ella té mala drapa. Ai... I què? Què dicen por el pueblo? Ua, pues lo de siempre. Quejándose de las collitas. Ui! Que han sido malas. ¿Qué va? Sí, precisamente este año han salido los pepinos, pero acabasadas. Uy, pepinos. Sí. ¿Y acabasadas? Sí. Nos sobran tantos pepinos que se los tiramos a las caballerizas para que se los jalen. Uy, qué lástima. Con lo que a mí me gustan los pepinos. Ah, pues se viene allí al pueblo y entra en la cuadra y come todos los que quiera, pero una cama es lo menos que menche. Ay. Ay.
Quina olor se sent per ací, de cansar la rància. Pues sí, es usted simpatiquísimo. ¿Y yo qué? ¿Qué le parezco? Usted, un fumarell. Uy. Ay. Ay. ¿Y qué? ¿Es usted soltero? Padrinito, y a Dios gracias. ¿Y a qué ha venido a Valencia? A portarle a su hermano una cistellica de figas bacoras. ¡Uy, bacoras! Chico, con lo que a mí me gustan. Pues, menchen, están un poco aclavilladas, ¿sabes? Pero menche totes les que vulga, perquè això, perquè la piquen los pardalos. Ah, sí? I usted también tomará los baños, ¿verdad? Ya lo creo, ya. Yo cuando viene el verano se me soflama la sangre y me salen unos chinchones. El médico me ha ordenado que tome mucha cibada. Lo mateix li ha donat el veterinari a la meva vaca. Ah, sí? Ay, yo tomo los baños en pila. ¿Y usted? Pues yo, en viniopa, los tomo dentro de la bañita de lavadero. Pero, como allí hacen la bugada, pues lo llenan todo de jabón. Ah. Y el médico me ha ordenado que venga a tomarlos en las olas del mar. Ay. Ay, no encuentro novio. Clar, en ixa cara de parot com se vol trobar novio. Ay, mi corazón suspira por un amor despertador. Sí. Y ese despertador, tic-tac, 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 trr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 
Pels seus anys necessita un redonge de campanar. Ai. ¿Y usted no se casaría conmigo? ¿Qué vol que me prengan per un músic? Ay, ¿por qué lo iban a tomar por un músico? Porque me verían entrar en el pueblo con un violón. Venga, que eso es lo que me dice WhatsApp. No, señora, ay, no, razón. Se lo digo en ay. Todo el lleu. Ay, un Antón, guilopo, ay, ay, ay. Mire, me voy a poner el sombrero más espectacular que tengo y nos vamos los dos a pasear por la borica de la mar. Sí. Y a la noche vamos a bailar ese baile que se llama el swinging. ¡Salgo! ¡Salgo enseguidita! ¡Ay, pollita mía! ¡Ala, ves! ¡Ves, corre! ¡Ves, corre! ¡Ves! ¡Ala! ¡Mare meua! ¡Quin sofocón! ¡Bo me se posaría a mí el pleno de concejals! Si me vieran entrar en el poble en una muixama amb faldes. Ai. Ui, che, Gori. Què? Què no? Que està més a soles? Haver-me quidrat, home. No estava soles, no. Te veig molt sofocat. Estava parlant de la teua germana. Ai, pobra, té unes ganes de nòvio? Ui, dim-ho a mi. Dim-ho a mi. Sí. Papa? Què vols, filla? Quan si anem a passejar? Pues anem a però i la tia, on està? Diu que anava a picar-se el periolet, ixe, no sé. Ui, Gori,
Ay, ni para dormir se lleva el sombrero, señor. Sí. ¿Le gusta este sombrero, don Gregorio? Parece que lleve usted un cofín de figas en la cabeza. Ale, papá, anem-se'm a passejar tu del meu braç, ¿vale? Anem-se'm. Vinga. Carmen, ¿on està? Carmen no viene. ¿No se queda. Pues ala, anem-se'm vosaltres. Vinga. Ara anem, anem. Me ofrece el brazo, señor alcalde. Bueno, pero si te poses babosa, en aspenta te tiri des de l'altra. Ai, tot. Che, quina parella fan. Matia i el llaurador. Estan pa que es corregue de fangaes. Ai. Ui. No sé qui serà, però la porta del jardí està oberta. Mira, qui entre qui siga. Buenas tardes. Ai! ¿Me pot passar? El ultramarinero. Sí, senyor, passe, passe vostè. Ai. Com vostè comprendrà, vinc a cobrar. Ah, sí? Ah, pues prenga, prenga asiento. Gràcies. Ai, mare, quina visita més inesperada. És que jo vinc a cobrar. Ja ho ha dit només entrar. Això mateix. La veritat és que no sé per què jo me recelava que voldria vostè vindre per ací. Com que vostès del barri han fet l'anar de Milà, aquell al manco es va despedir. És de veres. Feren mal en no despedir-se de vostè, ja que de fiambres li deguem un pico. Un pico de cigüenya. Perquè n'hi ha que veure lo llarg que és. 200 pessetes i perra. I jo vinc a cobrar-les, Que ja tinc fama al barri de Bruto, I vinc a cobrar. Vinga, aquí és que el seu papà, que no se para un pare. Ai, ai, senyor. Ai, com me les ingenia jo. Ai, ai, tinc una idea. Ai, el meu papà. Ai, pobret, el meu papa! Pobret, que isca, que el vaig a deixumar. Ai, ai, quina desgràcia! A veure, per què plora? Què és el que passa? Ai, el pobret està tombat en el llit. És que fa un moment li ha agarrat un atac d'aixòs que l'agarren. Que es queda mut i sort i bobo. El metge diu que li prevé de l'aire i de la humitat de la mar. I com ell pateix de gota. I què té que veure la gota amb la mar? A veure. Pues sí, perquè al tindre la gota i estar proper de l'aigua, pues la gota en l'aigua i l'aigua en la gota, pues la gota... La gota l'estic sucant, tio. Bueno, pues si té humitat en la mar, que se forre de suro i en pau. Però el que és cobrar jo, cobre, que ja li he dit lo bruto que sóc. No serà tant. Vostè, en el fondo, segur que és bo. Això sí. En món... Tu canta al fondo, el tinc com si fora una cisterna d'aigua bona. Ai, a més, diuen que la cara és l'espí de l'ànima i vostè té cara de bondat. Veritat que vostè no té mal cor? No, senyora. Jo el cor el tinc més moll que la manteca. Però d'això que vostè se me papen tot l'establiment, doncs no, i damunt no me paguen. Clar, que no té vostè l'establiment per a nosaltres. Home, vostè ho ha dit.
perquè això de que sa tia i sa abuela se jale les salchiches per rechuvinir, eh? I la seua germana, què? I s'abotona tota de cuixot per veure si cria moll i es va trobar nòvio? I son pare, en quant agarra una indigestió de besugo que no se pot aguantar, eh? Amé. Què? I de mi? De mi no diu vostè res? De vostè? Clar. Vostè mana en ma casa. Però vostè a soles, eh? Moltes gràcies. A mi és que el que més amassa a vostè no és el que me deguen, sinó que se n'han anat del barri, se n'han vingut així a la platja a veure netxar i no han segut per dir-me res ni oferir-me el xaletet ni res. I que per les demés a mi me dona igual, que a mi diré, son pare, sa tia, la seva germana, importen tres pepinos. Però de vostè sí que més amal, de veres. Moltes gràcies. Jo li promet que li anem a pagar. Calla, dona, qui se recorda ara del conte? Encara que me deguera un millor. I cregam, quan li dic que jo pregue perquè quan vostè se case no li passe com al meu papà, perquè aixina comprendrà els apuros econòmics que estem passant nosaltres. Casar-me jo no vaig a casar-me mai. Ja veurà com a la curta o a la llarga se cansa vostè dels pernils i dels sacs del sucre i busca la companyia d'una dona. Companyia més bona que els pernils i més dolça que els sacs del sucre. Vostè creu? Ja veurà. Però, bueno. Puc entrar a veure el seu papà en algun puesto? No. Díselo descansar. Ja el veurà després, ¿vale? Vale, pues vaig ahí al xiringuito del costat a donar unes postres. Vale. Torne en seguida, eh? Molt bé. Si a vostè no li destorba la meua presència, sí. Al contrari. Serà per a mi una satisfacció contar-lo com a visita de la casa. No tindrà sals el seu nòvio si me veu per així. Jo, nòvio, ni en ensomni, si jo som molt lletxeta. Molt bonica. Entonces vindrà? Paraula que torne. O de tornar si m'ha enamorat com un burro d'esta xica. Ai, i que simpàtic és. És guapeta, eh? Bueno, pues, adiós, Tonico. Adiós, Carmen. Ai, me pareix mentira. Me pareix mentira que l'ultramarinero siga tan bo, tan simpàtic. Este sí que m'agrapa a marit meu. Este sí. Ai, ja estic de tornar, filla. I les altres, on estan? Me'ls ha deixat allí en la platja agarrant petxines. Escolta, qui era ixe que ixia tan correguent quan jo entrava? Ai, pare. Agarra, és que vas a caure. Xica, no m'assustes. Qui era? Era l'ultramarinero que ha vingut a cobrar. Ah. Veges tu, doncs s'ha enterat ixe que estem així, dona. Sí. Això me faltava a mi, pa passar l'estiu. Ja veus tu, vinc a cobrar així una misèria. Home, papà, una misèria. Sí, una misèria. Li deguen 200 pessetes. Bueno, i què t'ha dit? Pues venia dispost a cobrar. O en diners, o en el garrot. Ai, la mare de Déu, en el garrot? Sí, que bruto. Però t'apures, eh? Què? Jo li he dit una cosa per calmar-lo.
Què li has dit? Què li has dit, filla? Què li has dit? Pues que un atac t'has querrat, t'has quedat tonto, bobo, mut i sort. Però, xica... I volia entrar a vore't. Menuda gràcia. Sí, home, doncs vaig a una gràcia. Sí. Però se n'ha convençut que era de veres, eh? Bueno, mira, menys mal que se n'ha anat. Ai, sí, però ha dit que tornava en seguideta. Ai, la mare de Déu. Mira, tu vindré ell, te assentes ahí, te fas el bobo i ja està. Sí, i si m'espavilen una garrota, què farem? No. No? No. Ja veuràs tu. No. Que no? Ell se n'ha convençut de que no va a cobrar. Bueno, si és aixina, que se n'ha convençut, toca, val la pena fer-se el tonto. Ai! Ja està ahí. Ai! Sentes? Vinga, sentes? Borràs al meu costat un 0 a l'esquerra. Me'n vaig a recibir-lo. Ves, corre, ves. Passe, passe, Tonico, passe. ¿Qué está pichor? Está en letargo. Yo no me bono. ¿Está mejor? Chillili, porque está sord. Este man sorda. ¡Que si está mejor! I això què és? Que perd el coneixement? És que quan està a la garra de Takeshina no coneix a ningú. I es queda en bancó. Pobre home. Sí, pobret. Ja solta el garrot, ja, menys mal. No, cap dubte, un idiota. Primer piropo. No voldrà vostè que vaig jo per algun metge? No, perquè ha dit quan agarra l'atac al moment i se passa. Ah. Sap? No fa falta, el metge no fa falta. Vale. Escolta, Carmen, tornant a la conversació d'abans. Sap que he pensat en casar-me. Ah, veu vostè? Ja l'ho dia jo. Ja l'ho dia jo. Canviaria vostè de pensar. I què li pareix la meua decisió? Pues que per a un xifadrí i a soles com vostè, pues és lo més acertat. Però no me pregunta qui és ella. Home, supon que no m'interessarà. Vostè tant com a mi. Ai, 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 que me pareix que estic així tocant el violó. Si ella és una bona dona. Un àngel de bona. I bueno, que si sa dona tan ideal. Vostè. Què? Jo. A que resulta que estic fent el bobo si de veres. Però calle, que està el meu papà davant. Pues si està sort i bobo, què més dona? Clar. Com abusen de la desgràcia, Déu. A més, és que quan ell recobre el coneixement, pues pense parlar en ell també d'això. Fa un moment me digué vostè que seria gustosa de... considerar-me com a visita de casa. Sí. I això és el que jo vull, ser de casa, de la família, el seu marit. Què? Bueno, però n'hi haurà que pensar-ho, Tonico. És que aquestes coses de casar-se, si se pensen molt, pues no se fan. Té raó. Ja. És que no sé explicar-me el que per vostè sent el meu cor. No sé com dir-li.
No tinc més principis que els xorissos, els buixots, els botifarres... De... I, clar... I això li pareixen a vostè pocs principis? Jo crec que per a dir-li a una dona que se la volen dir-li clar i ras és suficient. Oh, sí. Jo a vostè la vull. Ah, i li agarra les mans? Bueno, n'hi ha coses que per més tonto que se fa segur no se deuen permitir de fer. Te vull molt, Carmen. Tu me vols a mi. Pues sí, jo també, Tonico. Què? Però si jo me case... Què serà del meu papà? Se vindrà a viure amb nosaltres. No li faltarà ni salchitxes, ni besugues, ni bruixot, ni res per mi. Penses, Carmen meva, és tant d'alegria que sent que per a commemorar-la demà, vaig anar ahir al xiringuito, vaig a comanar un sopar pa' tots en la Marcelina. Bueno, si el seu papà vol minxar a la nit. I ara també. Sí, ja l'haurà passat. Adiós. Perla. Adiós, Tonico. Ai, que content se'n va. Ai, però filla, pavore, quan te parlava el nòvio, m'has fet fer el tonto ahir. Ai, perdó, papa. Però l'era Tonico, pa marit meu. Un xantre en un ultramarinos i poder menjar prou. La il·lusió de la meva vida. Ja estan ahí, Clotildeta i la Lía. Fes-les que entre i les arreglaré jo aixes al paquet. Uf, que poniente, chico. Ai, que asfixia, per favor. Tu, poniente. I tu, asfíxia. Ui, papà. Vingueu pa' que sí, que anem a parlar un poquet. Ha tocat l'hora, sí, de buscar-se nòvio. Tu, Clotildeta, anem a veure. De dos pretendents, qui t'agrades dos? A mi, jo Filiberto, papa. Bueno, molt bé. I tu, Margarita? En cuanto el alcalde arregle los capapeles, me caso. ¿En Gori? ¿Qué te ha parlat? ¿Eh? Casi, casi. Bueno, pues entonces ya esteu les tres arreglades. ¿Las tres? Sí. ¿Que Carmen? Carmen també. ¿Carmen? Sí. El ultramarinero de canto de casa. Sí, señor. Chica, m'has dejado hasta mordida con la noticia. Ah. Però, papà, però tu vas a consentir que entre un ultramarinero en casa? Alto ahí. Això què vol dir? Casar-se un home bo, treballador i honrat, ni avergonyeix a la família ni la rebaixa. Sí, senyor. Si el sou vol acceptat, abans de que m'enamora com una xiqueta de 15 anys... És perquè estic farta de viure en este món tan fast per culpa de vosaltres. Sí, senyor. I que el meu papà siga víctima de les vostres tonteries, eh? Que feu per ahir. Sí, senyor. Està clar? Sí, t'has quedat a gust. Molt bé, filla. Un abraç. Un abraç, papà. Hala. Això ho pensar vosaltres. Se pot passar? Ai, Tonico, passa. El ultramarinero. El ultramarinero. Ja està bé, dono Mobono. Bé del tot. Sí? Sí.
Supongo que Carmen pues, ja li haurà dit... Tot, m'ho ha contat tot. I només te demane una cosa, que me la facis ben feliç. Tant com pare a mi, ho vull jo, això. Gràcies. Així no m'agraden els homes, a mi. Muy buena, se puede. Van su permiso. Que faltava pel duro. Aguarda, el germà del tendero. Evo, l'ultramarinero. Sí, que no mos veig a la cara. Mire, mire, així te presente els dos pretendents a la mà de Clotildeta. Què li pareix? De manera que estos sinvergüences pretenen... Que ell és el meu novio, El meu novio. I està casat i en dos xiquets... Què? Casat? Fals! Això és fals! Calla, sinvergüenza pinta paret! Que va per ahí fent-li l'amor a les xiques i enganyant-les. Sí. I que com no me pague el bony que me deu, vaig a enfrar-lo a bony. Tira-li fort! Tira! Tranquil, que jo no ho pagaré, però no ho diga la meva dona, Teu marit, tira-li fort! Ai, senyor! Tira per la banda! Que s'hagi entre els xiquets! Papà, jo me muic, Jo me muic. Mira, no plores, te cases en Agapito, que ixe té la cara de més bona persona. Agapito és ixe? Sí. Este és Agapito, sí. Ixe? Sí, se li diu Ignacio. Què? I també és casat i en Tiquet. Bueno. Sí, un sinvergüenza que apanya acordeons. I ja està llevant-se vostè ixa xaqueta que li empa el meu germà. Mare de Déu! Ai, tia! Ai, senyora! Així que no corre d'ara! Ixa és la gent bien que li lluís, Ja ho veig, ja. Mare de Déu! Menudos pollos de crema! Ai, quin desengany, tia, quin desengany. I t'encarregaix de sortijes com anaven. Ja veus. És que tot el que rellluís no és sort. No. Ja ho crec, ja. Sí, així quan se menja. Ui. Gregorio, soy el dorado mío. Sí. Ai! Quan penses casar-te amb la meva germana? Però aquesta foga encara no era un botifarreta. Per favor. Però, home. Home, amaga-la i no la tragues hasta... El corpus. Calla, home, calla. Que és quan trauen les roques. Casa't en ella, home. Casa't en ella. Que ja no mama. Jo què vaig a amar-la a vostè? Ai, que ja no mama. Ai, enganyaràs a una doncella. I vostè li ha promès casar-se? Claro que sí. Jo, ella era la que volia enganxar-me, però li així va a cora. Ai. Ai, germano! Germana, ja està bé, Ja està bé, que s'acabaran els nòvios ja, Ja estic fart! I la que no li convinga, que se posi monja. Iau, ja està. Ui, venc el xalet i se n'anem pa cap a València. Què? Lo que jo vos diga. Deixar la platja? Sí, senyor. I si tenim calor, què? Si tens calor, te fiques en la pica de casa. Y los granos que me salen a mí por la noche, por todo el cuerpo, ¿qué hago yo con ellos? ¡Pues te reventes! ¡Uy! ¡Se ha acabado! ¿Qué? Y usted, si va a ser sobre de un ultramarinero, esta es la meva mà. Home, ja ho crec que sí. En lo que a mí m'agrada el xànero de sa casa. Menuts còlics vaig agarrar jo. No m'esnomene, que me se fa la boca aigua i m'ofegue. Ai, Tonico meu. Bueno, que no és or, bé diu el dicho, tot lo que es veu relluir. I si el refrà és agradat,
Facen el favor d'aplaudir. Això mateixa. Ara, anem per cadir.